portada d'avui a l'agenda del dia parlarem amb quatre investigadors que tenen el seu centre al Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona. La unitat de recerca d'informàtica biomèdica que dirigeixo és una unitat que intenta treure el màxim profit a les dades que resulten de la recerca experimental i de la recerca clínica per fer un millor diagnòstic de les malalties i també per millorar el tractament de les malalties, sobretot a través del disseny de nous medicaments. Bueno, nuestro centro de investigación tiene como finalidad el buscar nuevas dianas terapéuticas en el sistema nervioso central para combatir determinadas patologías, en particular para combatir los trastornos afectivos de ingesta alimentaria, el dolor crónico y los cuadros de adicción a drogas. El nostre laboratori es dedica principalment a les proteïnes i també en els germans petits de les proteïnes que es diuen pèptids, que són unes molècules com proteïnes però més petitetes, i totes aquestes, tant pèptids com proteïnes, tenen molt a veure amb el descobriment de nous fàrmacs. Bé, nosaltres estem molt interessats en diversos aspectes, però sobretot en quan un fàrmac arriba a ser administrat per primera vegada a humans. Desenvolupem també mètodes per ajudar a que aquests anàlisis en laboratori siguin el màxim fiables i creïbles per tot el món. Del Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona ens anem a la consulta de la terapeuta Isabel Jiménez. Aviam què ens explica. La teràpia Gestalt és una teràpia que serveix, o almenys jo la treballo així, perquè les persones adquireixin els seus recursos propis. Que davant d'una situació que per un temps les desestabilitza o els crea ansietat, angoixa o qualsevol tipus d'emoció difícil de gestionar, puguem saber què ens està passant, què estem sentint, que encara que sembli difícil de creure, moltes vegades no sabem exactament què és el que estem sentint, i davant d'aquests sentiments trobar recursos per gestionar aquestes emocions difícils o que en diem negatives, i no sempre són així, trobar recursos d'autorecolzament i també de recolzament extern. Les teràpies funcionen més o menys de manera general, després hi ha matisos en funció dels casos, a una sessió setmanal d'una hora, en el que el terapeuta i el pacient tenen una trobada, com diem, en l'aquí i ara. La teràpia gestal treballa aquí i ara. Amb els quatre investigadors que han donat veu als seus centres al Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona i amb la terapeuta de la gestal, Isabel Jiménez, tanquem l'agenda del dia d'avui. Fins aviat.